Bon Nadal, que vagi molt bé. Molt bé, bravo! Sí, senyor, juhu! I així era el Nadal normal. Escolti, però si encara no han fet res... Encara no han fet res, diu! S'han donat la mà, no porten mascareta. I sobretot, s'han fixat en el detallito, eh? Que tenen sostre! Heu de pensar que abans els edificis tenien sostre, eh? No com ara, que els vam eliminar per poder ventilar millor, diguem-ne. Sí. No entenc quin problema hi ha amb que es toquin si són família. Jo no entenc quin problema hi ha que siguis tan burro. Que no són família, home, que no es coneixen de res. Aquest bon home ha vingut a revisar el comptador de la llum. Té comptador de la llum? Sí. És ric! No, dona, no. A veure, és que això donaria per un altre museu, eh? El Museu de la Llum Domèstica. Veus? Mira, només per haver dit això, ja els he de cobrar un extra. Vinga, aflojando la pastuquí. Ja m'havien avisat que vostè sempre roba els calés als visitants i per això no he portat efectiu. Però com que... M'ha arribat un càrrec al banc? Que el vots en contactlest. Talleu! No és bona! Ja n'hi ha prou de hi-hi-ha-gas amb les mesures Covid. Serà que no hi ha temes, eh? Exacte! Com la meva destitució. Què, ja em toca? No, tu ja no surts més, eh? Gràcies pel guió i entrega el micro al sortir, eh? Llavors, no farem l'esquetx sobre la destitució de l'heroi de Catalunya? Què passa? Que us incomoda? El que passa és que no has vist els contagis, eh? Que la corba és més alta que la Laura Borràs. Va, vinga, més coses de la Covid, eh? Que aquest gag era boníssim, eh? Molt bé, doncs vinga, gag legal, eh? Circulen, acompanyi'm cap a aquella sala, sisplau. Mira, deuen ser els cosins. Això era un dia de Nadal. Eren trobades entre familiars que es veien un cop l'any. Es reunia, menjava i es cridaven a un pam de la cara sense mesures de seguretat. I no acabaven a l'hospital? Oh, i tant! A vegades acabaves a urgències perquè parlaves de política o del Barça. De què? Un club de futbol que va desaparèixer a principis del segle XXI. Vols que t'ho expliqui? No. Ja ho buscaré al Google. Per aquí, sisplau. Tachan! Sí. Això ho he llegit als llibres d'història. Era el sorteig de la grossa de Nadal. No, què dius, home? Això era el sorteig de la Covid a les escoles, eh? Hombre, senyor conseller, un aplaudiment! I, bueno, el 2021, veient com anaven les xifres de la pandèmia, doncs van trobar una manera més divertida d'anunciar quines classes es confinaven i quines no. Sí. Institut Enric Borràs, 3 classes confinades. Els escolapis de Sant Antoni, tota l'escola confinada, se'n van tots cap a casa. Després d'això, el que seguia eren imatges de pares saltant. D'alegria? No. Pel balcó. Molt bé, per aquí, sisplau, que ja s'acaba la visita. Atenció! Benvinguts a una experiència immersiva. Necessito un voluntari, vinga, va. Canta, tu! Hemos venido a jugar! Endavant! Va, sí. Anima't, home! Molt bé. Mira, ara jo et demanaré que tu t'ajupis aquí com si fossis un gosset. Pujarem aquesta manteta. Això és el tradicional tió de Nadal. I com vostès sabran, ara el tió tot se li demana: tió, sisplau, per favor, et faria res regalar-me una caixa de tests d'antígens? Però abans se l'havia d'estomacar i salpicava amb un bastó. I això és el que reproduirem aquí a l'experiència immersiva. Vinga, va, aquest per tu. I aquest per la senyorita. Molt bé, i ara quan jo canti la cançó, tots li piqueu aquí el llom. Vinga, ben fort, som-hi. Caga, tio. No sigueu tímids, vinga, va. Sense por. Ben fort. No, però si no, espera, que jo us ho ensenyo. Caga, tio. Tio de Nadal. Caga, turrons. I pixa, vi blanc. Oh, sembla que ha cagat. Molt bé. Escolta, la tio experience són 50 €. Oh, oh.